36. Segur? No, segur. Segur no hi ha res en esta vida. Chusma Deluxe 37 amb Magda Simó! Era 37, sí? Sí, però has dit Magda Simó? Sí. Ah, molt bé. Sí, no? Ho ha dit bé. Com vols que t'hi diga? Mira que no mos solem preparar les entrevistes, però el nom de la convidada sí que mos el solem saber, no? Jo me l'estudi. Perdó. Bueno, la repartidora, bon dia. Així, dissabte què? Algo de... 17 de gener. És molt matí. És molt Per què matí. fem això pel matí? No ho sé. I gratis, per què estem fent això? I a més, sempre ens dit mal de matí i sempre diguem, hem de fer-les per la nit. I Ja, sempre repetim. és que és més divertit per la nit. Magda Simó haurà vingut de nit? Sí, segurament. També, eh? Sí. En tal de perdre de vista... Mira, quedem esta nit a si mateixa a les 9, ¿vale? Els mateixos. Sí. Bueno, Magda Simó, 29 o les hores del caos. T'has liat. Què tal? Te l'has llegit? Esa és la de Me l'he després. llegit, clar. Te l'has llegit? Me Molt l'he bé. llegit. Que vull fer vosas dos. Ara ser xista diguem, me cago en la puta, jo no me l'he llegit. Està guai el llibre? Està molt guai, jo crec que era un llibre necessari. Sí. Parles del d'ell, no? Sí, claro. Clar. És que m'he decidit fer-la creuar. Sí, després dels programes se meten en 2 setmanes de diferència i no tindrà cap sentit, això, però molt bé. Sí, mai funcionen en... No, Però bé. però bé. Pues això, sí, és un llibre que feia falta i bueno, Sergi ho ha fet molt bé. Sí. I Què podria haver fet millor Sergi? Mira, Està podria mirant encara de- podria Ojo que me haver-lo mire. podria haver-lo publicat just quan no sortien tots els altres sobre la Dana. Hauria funcionat millor. Vale. Perquè, clar, 7 llibres a l'hora sobre la Dana divideix una mica el públic. Clar. L'haguera però pogut igual- escriure abans, el 28, i mos haverem estalviat, no? Com, hòstia, ho ha vist vindre. És de veres, podies haver avisat, Sergi. Claro, si t'hagués valt les piles, l'hagués escrit abans. Eres periodista, tu tens informació privilegiada, tio. O mira si la té, mira todo julio de esta semana. Sí. Entrarem en Julio i en Mazón. I Magda Simó, la Xana... La Jana, Jana, en Jana. Soc J. apitxat, soc incapaç de dir-ho bé. Ja, el meu fill també ho diu malament. Sí? Pues ell és més d'allí, mig. Bueno, Això està quasi en frontera amb Catalunya, no? Propet. Com es nota que són de per així, eh? Jo tinc claríssim de... Jo ho he xafat molt. La Jana és Entre Traiguera. prové dels Ibarsos? una mica més amunt Ah, ja. i més a la costa, però sí. D'acord. Al costat de Traiguera, entre Traiguera i Sant Mateu. Traiguera, la innocència, la peli i tot això. Claro. Sí, això t'anava a dir, perquè Traiguera és la innocència, el olivo és en la Xana, no? Sí, se va rodar la Jana. En la Xana. I és naufragi, També veu passa d'ahí. a la Jana, sí. És un polo cultural potent, no? Ara. Desconegut i ignot, però sí. És el maestrat, no? Baix Maestrat. Sí. Baix Maestrat. Ahí El Maestrat teniu bo. el Maestrat viu. Exacte, sí. Quants habitants té la Jana? 680, 700... I ara per que te ahí. n'has vingut tu, no menys. Vull dir, No, jo ja fa anys, eres un ja fa anys que me n'he percentatge vingut. important per abandonar el poble de sobte, no? Sí, sí, Encara que sigui un matí, no 70%, sé si vius allí, però... Sí. Ja fa 679, segons Wikipedia. Sí. Veus. Els coneixes a tots? Home, clar. I als seus iaios. Claro. És que ja me flipa, claro. Bueno, ara igual no, perquè ha vingut molta gent de fora. Ui, En tot estan el tema gentrificant dels la Jana. lloguers i la complexitat Aquí, de la que han vivenda obert està un vivint... Starbucks o algo? Sí, han obert un Zara. No, ha vingut moltes famílies de fora i ara hi ha gent que no conec. Vaig pel carrer i sóc jo la forastera. Que I poètic, perquè no? tu sí que no és que has nascut en la Sana. No, t'has jo criat vaig allí. viure a la Jana fins als 18 anys que me'n vaig anar a estudiar. Claro. Els meus pares viuen allí. Tu digues la Xana. La Xana, ja ho. És que Jo comença puc a dir dir la la Xana no sé què, que pareix que diga... Que tu, com- Xena una la, mica. la princesa guerrera. Com dius tu? Tu la Xana. Jana. Jana. És que tu eres d'allà baix. Tu d'on eres? Jo sóc de Xàbia, de la Marina. La X, no pots dir la Jana. Que si sóc jo el que ho dic bé, què m'estàs dient, tu? No pots dir la Xàbia, que jo ho estic dient bé. Tu com ho dius? La Jana. Esa és tu opinió. Jana. Aleshores, no hi ha un grup de WhatsApp que estigueu el 679? Hi ha un grup de Telegram. Hi ha molt. Ah, doncs ahir fatxes. Si és No, de no, Telegram. és el de l'Ajuntament, és el que fan els bandos. Qui mana la Jana? Ara La el Jana? PP. El PP. Ara sí. Però des de tota la genealogia de Carlos Fabra que anava fent ahí poliesportius o és un altre PP? És un PP més recent. Va governar el Compromís durant 8 anys. Claro. És que ho he mirat i sí que he vist... Bueno,
Hasta Compromís, PSPB, Sí. PP, UCD, No però s'ha aclarit, tot maromos. Sí, Sempre. sí, el primer alcalde democràtic de la Jana va ser el meu iaio. Mira, Sí. i era UCD? Sí. Molt. Mira-la. I després no ha hagut, s'han presentat alguna vegada alguna dona, les 3 o 4 últimes, això, i no. Tu voldries ser alcaldessa? No. No. No? Per a qual Máximo... Quan me jubile, Bueno, també... ¿Cobra el alcalde de la Jana o es de estos que no arriben a cobrar? jo crec que si cobra molt poquet. Podríem Pero es portar-lo un dia vocacional. de Y convidat. es un paracaigudista, un cunero, dices que digo, no es real, auténtic. És mon padrí de bateig. Però ja no vol parlar més. És que, claro, les probabilitats de que no tingués algo a veure són Clar, són remotes. molt menudes, sí. Claro. I ser pel-roig en la Jana, és normal? Pues mira, hi ha un percentatge molt alt. Mira, la setmana passada vaig estar a Irlanda, que no havia estat mai, i me va sorprendre l'escassesa de pelrojos que n'hi havia. M'esperava molts més. En comparació amb la Jana. En comparació a la Jana, perquè a la Jana hi ha molts pelrojos. Diuen que va haver un capellà pel-roig una vegada. Claro, pas per cent. Hòstia. Això ho diuen, Això ho diuen a molts llocs, no? De Bechita me ho També ho diuen. diuen? Quin tant per cent diries en la Jana? Home, mira, a la meva família 3, sense contar-me a mi, que sóc de mentira, però Ah, tu eres de mentira? una mica, sí. Però és de Mira, mentira la fe- perquè de xicoteta ho eres. xicoteta ho i era, ho has de volgut xicoteta ho era mantindre. i la cosa s'ha perdut, sí. Però ma mare i sa germana, per exemple, són pelroges, mon germà mig, i després n'hi ha moltes famílies que tenen 3 o 4 persones pelroges. Però un capellà pel-roig? Això Això diuen, és com pecat, no? Això han de traure el dimoni de dins o algo, no? L'anticristo, sí. Com, hòstia. Sí, hi ha diverses famílies, sí que... I en Dublín no. Jo ne vaig veure pocs, m'esperava més. Els irlandesos són borratxos. No? Te vas veure una història molt guai del tema de les portes. Ai, és que me feia molta gràcia. Claro, conta-ho, sí, perquè... Pues res, que n'hi ha portetes de colors a Dublín, una al costat de l'altra, cada una d'un color. I me va fer curiositat, vaig buscar-ho i resulta que és perquè una vegada un home va arribar a sa casa i se va trobar la dona en un altre i els va matar els dos. I pel matí resulta que s'havia equivocat de casa, que anava tan bufat que va entrar a una casa que no era. I llavors, en lloc de dir no begueu, que és roïn, tal, no, van dir pintem les portes de diferents colors i si no ens confondrem quan anem bufats. Em sembla fascinant. És que és fascinant, és que diu molt del caràcter irlandès, no? Hòstia, a mi este matí m'ha passat igual que he entrat al local del costat, O sigui, no he matat a ningú, però anava a dormir i tal. Perquè no t'ha pillat. I res, a veure, què més? Has escrit un llibre, pot ser? Dos? sí. Bueno, Bueno, jo he dos, vist que un i una novel·la curta. Exacte. M'he informat. Un i mig. Molt bé, No, Raül. no me'ls he llegit, Un i mig. no he arribat a tant, però... Jo m'he un i llegit mig. la novel·la, però no sabia això de que has fet un relat curt ara fa poc, o què ha passat allà? Me van convidar de bromera de la campanya que fan de llegir en valencià Ah, sí. a escriure un dels relats que formava part de la col·lecció d'enguany. D'acord. I això va sortir a l'estiu. I això no el tinc. Vale, pues ja te n'enviaré. Però, Demana disculpes. però conta com a llibre o conta com a carta? Conta com a llibre no? xicotet. Tu diries que tens 2 llibres? No, jo diria No. que tinc un. No, dos. Bueno, és Bueno, és ella un també llibret. sabrà el que els llibres que té, no anem a dir-li que en té Té 2, no? ISBN, TICB. té dos Crec. llibres. Té llibres, té 2 llibres. Clar, i tu quan? 7, 8? Claro. Però els meus són avorrits i no se'ls llegit ningú. Però, però això no fa que... No has dut el de Magda? Per És- posar-lo de promoció? És que n'agafé Ai, un ho tant tindran, per... clar. No, jo me l'he llegit però me l'he deixat a la tauleta de nit. Però Lo bo n'agafé d'estar en un una tant per- llibreria, no? És que en un moment... Ara Agafa-los resultarà i que no el la juguem. tindran. Jo sí que me l'he llegit, Magda, i me Ja ho va sé, molar m'ho molt. vas dir. Claro. Sí que és de veres que després parlant amb tu te vas fer una broma i tu me la corregires i digui, hòstia, igual no m'he enterat del final. De què va? Claro. Perquè te digui, pa quan la part 2? I tu, seria un poc difícil. I jo, ah, sí? Passa tot això? Passa tot això. Bueno, a tu et passa molt, que la comprensió lectora no és el Jo és més que fort que tens. crec que Té m'he molts deixat forts, José, però... l'epíleg, aquest últim capitolet que hi ha per llegir, crec que no me l'he llegit. Això li ha passat a més gent. I clar, és essencial. Pensaves que eren els a veure, agraïments? Vos he de dir una cosa, m'entusiasmaven els 2 llibres de veritat i realment això ho vam tancar com en novembre i me'ls vaig llegir els 2 en novembre. Aleshores, Claro. se m'han Ja no oblidat... te'n Sí, recordes, sí. claro. Avui pensava que me l'havia acabat, però he vist que tenia com el punt de llibre posat com que faltaven 3 pàgines. I ja no sé si me l'he llegit o que me'l volia rellegir i m'ho he És que deixat no ahí. voldria fer spoilers perquè jo no sé si esta gent pretenen Jo crec que tot el món se l'ha llegir-se'l llegit aquí, Se l'ha veritat? llegit tot? Sí, Sí, tots. Però potser Sí, en no hauran YouTube vingut aquí sense Pot llegir-se'l. ser en YouTube. Pots dir-ho No així crec. i en YouTube posa un pi? Pip. Claro.
No, O res, sigui, jo li vaig preguntar si se pot fer una segona part i tu què em vas dir? que una mica difícil perquè se moren tots. Jo això no ho recordava. Vale, bueno, Jo mira. tampoc. Claro. Acabem de perdre a 30 potencials Me falten lectors. 3 hores per acabar. Amanda, tu d'això t'havies donat compte al llegir-lo? Sí, vale, som nosaltres, Aina. Se m'han passat aquestes 3 últimes pàgines. M'ho va dir una altra posarem un persona. Sí, per A què? un club de lectura m'ho va dir un senyor, me va dir però que jo també pensava que el poemeta que n'hi ha d'Anna final. Montero, n'hi ha uns versos d'Anna Montero al final encapçalant l'últim capítol. Sí. I diu, jo me pensava que això era com ja al final i ja no vaig llegir-lo Això és un després. problema de l'edició del llibre o de... S'hauria de posar una fletxeta, no? Com Baidal, els cabró, films. dita millor. O que som dispersos i ja està. Baidal, posa llums ahí al final. Una fletxeta com els fils de Twitter. Magda, quantes novel·les prèvies s'han quedat a mitges en el calaix? Ui, Perquè no crec que siga la primera, és naufragi. això és una cosa que passa molt, que, clar, me diuen la primera novel·la, tal, i molta gent del meu entorn no íntim no sabien que jo escrivia fora de lo que escric per treball, no? I llavors era com, ai, ara escrius? Home, no, escric de sempre, però ara ha sortit, clar, se confon molt lo de ara publiques o ara escrius. A mi m'ha Claro. tocat publicar posant aquestes edats i hi ha gent que publica abans. I moltes, doncs no sé, algunes sí, algunes en poquets capítols, algunes més treballades, però sí, al final fas moltes provatures i moltes coses. I rescataries alguna o tiraries avant? No, en un altre tiraria rotllo? avant, altra cosa. Sí, per tu ja se moren en el moment ho has escrit. Precisament en esta, la meva obsessió era acabar-la i que no se quedara al calaix. I fixar-me una data de lliurament per presentar-me al premi va ser el que me va dir, vale, pues, ho he d'acabar per mi, per dir ho he conclòs i no m'ho he deixat una altra vegada, perquè és com que si perds una mica l'embranzida eixa del principi, després ja no te reconeixes en eixa història. I se m'ha oblidat antes, parlant de la Sana, que jo conec el teu germà, La Jana. la Jana. Tu coneixes el mon germà? Clar, de Tresors. Ah, clar, i a ma mare. Clar. Ma mare també era perquè tu, Tresors. mig programa de Tresors amb història El van fer la meva família, sí. Jo sé que el teu germà té pistoles. Moltes. Ai, Clar, és que això està guapo. De I pistoles? bombes. I bombes. Sí. Com? És que mon germà té un museu de coses de la Guerra Civil. Ah, val. Però no estan carregades les No, home, pistoles. no, Val, no, home, no, val. estan baix de casa ma Joder, mare, només qui és el faltaria. teu germà, O no? sigui, jo vaig conèixer el seu germà i el seu germà Que venia en una pipa. Vull caure-li bé al seu germà. Sí, sí. Bronx o la Sana? Ja. Mon germà és armer, és perit balístic i és especialista en armes històriques i de col·lecció i restaurador i això, i ha fet una col·lecció i té moltíssimes granades de mà. Moltíssimes buides, clar, però moltes. Aleshores és com una mena de seprona de les coses de la Guerra Civil. Si troba alguna cosa, Sí, bueno, ell ho té tot se ho catalogat. sap. I si li envies... Això què és? Sí, t'ho diu. Té valor, no, és No, de fa sí. 2 dies, des del 37. Sí, de fet el criden per aquestes coses. Quan troben Bo a una saber-ho, casa bo vella, troben... Però tindre una pistola que no està carregada és de parguela, no? Vull dir, si que no, mira que jo no saps? tant. Tu has disparat mai? Jo mai. Mai. No n'he tingut mai cap a la mà. I no has tirat la Tampoc, molaria. Molaria, claro. A mi no és una cosa que tal, però vaig estar als Estats Units i de sobte jo volia disparar, tio. Jo. Volia trobar-me algú i pam! No? Com, Jo mira anava- que jo mai he tingut això, però estava allí i és com, bueno, veus de la cultura d'un lloc quan estàs allí, no? I dius, jo ara vull anar a un institut, tio, jo ara vull carregar-me a 15 xiquillos, eh? Et jure que jo mai he sigut una persona com que té molta bona la testosterona. Jo no, a mi això no m'agrada. Però allí volia anar a un rodeo, volia pa. Saps? Com... Jo estava obsessionat, volia anar a un Monster Trucks d'estos. Volia veure camions xafant cotxes, Sí, tio. sí. Que de veritat crec que t'inundes d'això. I voleu dir d'aleshores que sí és quan vull arribes provar. allí l'atmosfera que te contamina o Claro, Crec que sí, crec que de veritat et contamina i... igual tiren algo en avions. Mos El fumiguen. chemtrail, però de Sí, testosterona No americana. esperaven que fos este tipus de podcast, però Sí. igual vos estan fumigant. Mos funyiguen culturalment, això sí. Tot. Però, clar, la meva pregunta és,
el fet de que el teu germà tinga armes, com ha influït en que te donaren el lletraferit? Cridem a Vicent i El vares preguntem-li. enviar a Vicent. Mira, este tío té una gana. Què vols dir? Que no m'ho mereixia i tal? Sí. Però a veure, Sí. el premi el dona el jurat del Ciutat de València, realment, no? És un Ciutat de València el teu premi? No, el meu premi és lletra ferit. Sí. Molt, Daina, molt. No sé per què pensava que era un dels de Ciutat de València. Però té pasta? Et donen pasta? Donen pasta. Quan donen? 5.000 euros. 5.000 euros. Bueno, Què pareix? I està bé. d'impostos, això com Està bé, va? és més dels diners que jo tinc. Això. Picant. A mi m'ha agradat el llibre, però com el recordava poc, he buscat Has buscat coses en Google, sí. en Google. Que s'han dit. No, me mola la teva frase. Les decisions preses amb la figa Ah, sí. tendeixen a què? Tendeixen al naufragi. Al naufragi. Està molt Això guapa. m'ho va aquesta preguntar el Mazafón. frase. És de samarreta, Sí. No? Està guai. Podrien treure samarretes en això? Jo me vaig Jo fer crec una... que sí, mos forrem. Sí, me vaig fer una samarreta en una de les frases del llibre per la Fira del Llibre. I quina? I O quina? t'apartes o t'aparto. Molt. Està guapa, està Molt guapa. Ahí en el nord-occidental. A mi el que m'ha cridat l'atenció del llibre, especialment, així posant-me un poquet desabuda per la vida, és que el lèxic... Cuidao. O sigui, un lèxic que treballat, no sé, ha après moltes paraules. Has après tu paraules Jo he del après paraules en aquest llibre. Ara mateix no el tinc davant, no te puc dir quines, però sí que està com molt elaborat. És veritat que ara com que s'estila més escriure novel·la en variació lingüística molt col·loquial, tirant així com a tiraet, saps? Com que t'ha caigut ahí. I ahí he vist com un treball més elaborat que d'alguna manera, pues, conforme els estils d'ara literaris, també marca una línia personal. Sí. O t'apartes o t'aparto. Té com un... Té com saps? una, sí, una profunditat ahí. Una profunditat, no sé. Serien paraules potser dels parlars del Baix Maestrat. Moltes, sí, sobretot en els diàlegs que tenen lloc allí. Jo no podia fer parlar a ma abuela en un estàndard valencià. Me preocupava una mica això a l'hora de l'edició, perquè no sabia des de l'editorial com se respectaria o això, però he de dir que Pues en ha sigut... Drassana no n'hi ha ningú al volant, ahí estan tots. Vinga a mariscar en el barco. Esmorzant. I se'n van. Pues va ser un procés molt fàcil, molt xulo, i a més m'agradava perquè quan me qüestionaven alguna paraula o alguna cosa era per apropar-me un mes a lo meu. Ah, ja. O sigui, per exemple, jo, clar, estic una mica contaminat perquè a banda de que porto quasi 20 anys vivint aquí, jo vaig estar primer 10 anys o 12 a Barcelona. Clar. Clar, al final jo sóc del mig i vas agafant una miqueta d'aquí i una miqueta d'allà. I jo havia ficat a un capítol i havia ficat l'esquerda de títol. I un dia me truca l'editor i Magda, que estem pensant en això, tu no diries clavill? I dic, clar que diria clavill, però en aquest moment me va sortir l'esquerda, però vull dir, hasta en aquest punt de filar prim de com ho diria jo realment. Tu saps No el que contaminat. Anava a preguntar-ho, sabeu el que és un clavill? Una És esquerda, com una... Qui ho endevines han d'una samarreta. un clavill, Tic, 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 tic. una escletxa, una esquerda. mira. Pato no n'hi ha. Un badat, quan una cosa se bada. Per listo de la clase. En tinc un primera llibre, fila, tinc un Ahí, llibre. a l'empollo. I què més? Perquè en el llibre contes moltes històries d'allí, del poble. D'història oral... Són inventades, són... Totes tenen una base de veritat menys una. I algunes són pràcticament reals i altres estan més ficcionades perquè són més recents i, clar, hi ha gent que encara està viva i jo què sé, Ja havies de camuflar-ho. te sap una mica mal. Clar. Però, Però quan vas per allí sí que saben... home, allí ho ha reconegut tota la gent. T'ha causat problemes? Al revés, ma mare patia molt per això. Ma mare patia, a veure, ai, a veure, Ai, que no a podré veure ir què al mos carrer. diran. No què te diran, no què mos diran ahí col·lectivament. Ma mare no ve a veure els monòlegs per això. Sap que després... Normal. Sap que després... Però després ha sigut molt guai perquè la gent, quan ha vingut a dir-me coses, ha sigut per afegir-me dades d'històries que he contat, me diuen, pues tu no saps que després aquesta dona va fer no sé què? Està pitant algo, sí. Sí, hi ha com un pitit, però jo no sé llevar-ho. Si algú, Parle- si algú sap llevar-ho... Magda Simó, com de contenta estàs en el llibre? Molt contenta, ha sigut un any superxulo de moltes coses que no m'esperava. T'ha canviat la vida? No, No, no va tant. Home, 5.000 euros canvien una miqueta, no? un poquet. Un poquet. Bueno, Venen bé. Volen Perquè ràpid, poquet, també. No? sí, Quantes vegades t'han preguntat en entrevistes si és una història basada en fets reals? totes. Creus que si fores un home t'ho haurien preguntat tantes vegades? No,
segur. Jo no li l'he Jo fet, també ho crec. Anava a dir, Molins ha estat a punt de jo fer-li no li aquesta l'he fet pregunta. perquè sempre me rinys. Home. Claro, li la vull fer a Sergi. O sigui, els tios parlen de coses de romàntiques supercoents, imagineu-vos, tipo Tipo Juan del Val. de tot, sí. I no passa res, està tot bé. Una tia fa una miqueta una història mig romàntica, mig no sé què, i ja de seguida, eres tu, veritat? T'imaginen ja nueta i fent-ho. No. És Saps així, el que és la passa? vida, és la vida. Jo li l'haguera fet perquè la història passa en el seu puto poble. No, entonces la dius, història no claro, passa. No. No. Però tira del No poble. t'has llegit el llibre, No. Molins. No, però passa en el seu poble d'ací parlant del poble d'allí. No, bé, són relats... Però és que la ficció és això, històries no? en paral·lel, Claro. no? I una... Sí, l'altra no. Clar, exacte. I una en passat i una en present. Clar. M'he Un poc enterat com jo el- més. Però és que No això me l'he també, llegit. o sigui, si jo hagués escrit d'un assassinat, ningú m'ho preguntaria Correcte. si és veritat o no. Però tot el que és de follar ha de ser Magda veritat. Simón, en el Sí. teu llibre la protagonista vol deixar-ho tot i fugir. Sí. Quantes vegades has pensat en deixar-ho tot i fugir en gener? En Enguany, gener. i estem a 17. O avui. Avui. Jo crec que totes les persones tenim tendència a voler fugir en algun moment de la vida. Totes les persones tenim aquest impuls en algun moment. Abans de En una gitar-se entrevista en Xus cada Madelux. nit. i tot. Sí, sí. Una vegada me van preguntar de què anava el llibre i vaig dir, tu saps quan ta mare o algú diu un dia agarro la porta i me'n vaig? Doncs pues això en 125 pàgines. Claro. Però, vull dir, en ganes i força... Vull dir, jo també tinc 2 fills, tu tens 2, no? 2, sí. Quan baixen les ganes de fugir? Mai. No, ja quan són més grandets, ja quan jo no te desperten de nit, la cosa millora bastant. Vale. Bueno, n'hi ha sí un dels fills almenys, Sí. crec que vas Sí, dir, sí, no? sí. Vale. Ah, per cert, el teu fill no és menor, no el traurem, No el traeu, no? vale? Bueno, ja té la cara tapada i se munyassa. Vale. Jo sé que dibuixa manga, Sí. perquè te ho veig en les stories. Pa quan la versió manga des Naufragi? Quan ell vulga, de moment no m'ha fet Ojo. cap dibuix ni res. No? Estaria guapa, eh? Estaria guai, sí. Perquè he llegit en el teu blog, blog en lletra ferit, en el teu article, que t'agrada molt la literatura japonesa i coreana de feel good. Més bé no. Per què la odies? No és que la Això de odie. feel no, good, no sé què és. Jo tampoc. pues mira, vaig escriure un article perquè un dia vaig anar a una llibreria del centre normal, una llibreria gran, i vaig veure tota una taula plena de llibres que eren com quasi iguals i eren tots en portades així il·lustrades una mica naïf, tots japonesos o coreans, i tots tenien títols com La maravillosa tienda de la senyora Ming, la libreria fantàstica de la calle Hong. No com els de Drassana, que no són tots Fets a iguals. mi, estarien. Fets a mi I intel·ligència vaig començar a artificial, mirar i vaig veure que hi havia un corrent literari de consum que se deia Feel Good Books, i que eren llibres que parlaven de... O sigui, que són històries sobre persones que tenen problemes a la seva vida i que de sobte entren a un espai, una teteria, una llibreria, no sé què, i allí en una espècie de realisme màgic i una mica d'autoajuda i tal, la seva vida millora moltíssim, no? I eren uns llibres de poc gatets. pensar i gatets. Eren gatets. La nova autoajuda o què? Sí, era com una autoajuda, però una cosa de poca reflexió, de poc esperit crític i d'evasió, que bueno, tots ens evadim en algun moment i és necessari, no podem estar sempre preocupats per totes les coses xungues que passen al món, però clar, que això venga milions d'exemplars també diu molt de en quin punt de societat estem, no? És que serà com el K-pop, però en literatura. Tal qual. Poca broma en el K-pop. No, sí. Màxim respecte a Jo la estic en música fase- de totes les maneres. Estic en fase hand-tricks. Sí. Aleshores, millor els feel bad, no? Llibres que et foten una miqueta... Bueno, que jo facin és que sóc una mica del el feel bad. nihilisme i de les coses xungues i fosques, però cadascú que em faci el que vulgui, me pareix perfecte, però jo crec que evadir-te totalment dels problemes del món només porta a un individualisme i a una alienació que no
que no ajuda Però col·lectivament. No? alerta amb això perquè, per exemple, va de superprofundo i tots els hipsters que llegeixen Murakami, per exemple, i més individualista que Murakami, poques coses he llegit en ma puta vida. És que en general, això ho vaig també pensar al voltant de quan escrivia l'article, les societats que ens exporten aquest tipus de coses, després són societats molt infelices, molt individualistes i on les taxes de suïcidi i d'altres coses són altíssimes. O sigui, no sé si ens hauríem d'emmirallar tant en les societats. Claro. Sí, jo crec que és com d'estos pensaments orientals, però ja d'Àsia, no? Com si diguérem, està el punt confucianista que deriva en el comunisme, que té aquest punt col·lectiu, i després està el punt taoista, que està molt guapo si el llitges d'alguna manera, però que te porta com a unes derives individualistes supercapitalistes que alerta també a mi aquesta cosa de jo sí medite seré millor. Són 3 carreres i 3 doctorats, no, lo de Aina? Va, calla. I ho ha de demostrar en cada frase. No, ves, un dia que estem parlant en profunditat, tampoc me Jo que tenim coses aquí a dir. No, ja està, no res. Que dic, una red flag per als tios. Si els agrada El Principito, Los Planetas o Murakami... Mal. És un consell que vos done. Un consell. Tia, Los Planetas... Uf, Traulos, no vull dir, almenys red flag que se t'encenga l'alarma i després te revises i potser siga guai, però en principi que te poses alerta. A quants hem clavat de sí? Ara s'alçaran i se Jo n'aniran. en Los Planetas sí que estic, eh? Vale, estàs ahí, red flag. No, han de coincidir les 3. Sí, i guai, ja, pot ser sí. miraculosament hi ha una persona que supera el filtre així, però jo no n'he conegut cap encara. Claro, però per a complir els 3 implica que has de llegir, que és una cosa que potser tampoc ocorre amb tanta gent. Però- Llegir per llegir, no, aleshores no, rotllo. Ja Tu de- 2 no fa ninguna de les 3 coses. I és línia rojíssima. També. Que, Magda Simó, quants llibres llitges a l'any? És que no ho sé, jo ni ho conto, ni faig Goodreads, ni me faig llistes. La meva amiga me va regalar un llibre superxulo de Moleskine per apuntar-me els llibres que llegia i ho no ho vaig vas fer fer. només el primer dia. Ni cas. És que no ho faig, no sé. No? És com un poc també de, com se diu això, de vacilar, no? De la penya esta que està tot el dia, no, és que m'he llegit tal, no sé què, mira. Una altra És vegada. que me Subratlla pareix... 4 línies de... A mi aquesta competitivitat de tot registrat i tot anotat i aquestes llistes que se fan a primers d'anys me fiquen supernerviosa. I que després també hi ha molt de borreguisme en aquestes lectures. De sobte a tot el món li agrada no sé quina autora o no sé quin tal, i ho llitges i pot no agradar-te. Jo com tu soc superfan d'Irene Solà a 1000 i m'encanta, però altres, per exemple, no sé, n'hi ha cada pijo per ahí que li estan fent ahí una ola perquè ara està de moda, no vull dir Aquí, noms, aquí, però... aquí. No diguem noms, però sabem les dos. Volem saber. Pues mira, jo me'l vaig comprar, encara no me l'he llegit, el de la l'altre? península, I ara quan va sortir tot lo de la ciutat, ja no m'ha llegit gens, Ja. llegir-me'l. Jo no estava pensant en això, però estava pensant en un Jo poeta crec que de és la Barcelona. península de les cases vacías, Estava que no sé qui és l'autor. Crec que parlen d'això. Ah, que sí, coincidim. A mi no m'agrada gens el llibre anterior. En fi. Vai. Speaking in literato. Raúl està de... Fuà. Guai, l'últim llibre va ser el de receptes de cuina, no sé. I no té el bar llegir. No, el vaig dir que no cuine molt bé, El però... que siga no t'hi sirve. Però bé, jo sí que me'ls apunte en bloc de notes, però perquè després se t'oblida. m'olviden. Claro, vull dir, hòstia, me'l vaig a tornar a baixar d'internet, això se pot dir, no? El llibre, està bé baixar-se-los d'internet? Està bé, mira, ojalà el meu se'l baixaren, voldria dir que la gent interessi i que... Sí. Clar. Bueno, T'agradaria? això de la Sana que no ho escolte, però Sí. Estàs a favor de que roben el teu llibre? estic a favor de que me roben el meu llibre si hi ha perquè En una demostraria que hi ha un llibreria. interès... No, a una llibreria sí, clar, Sí. en esta no, però a l'AFNAC, si Teulo, van a robar el meu llibre... En una Clar. casa del libro, Clar, algo a casa así, del no? llibre, Robar- a Corte Inglés, sí. a Corte Inglés. Sí. En les És molt multinacionals, fàcil. clar, ahí sí. Sí. En Mercadona. Clar. Se ven en el Corte Inglés? El teu Sí, llibre? O sea, te poden donar un ticket regalo per el teu llibre? suposo. Pots canviar-lo, vale, per saber-ho. I res, sí, jo sí que me'ls apunte per això, perquè se m'olviden. A tu t'ha passat? T'has tornat a llegir un llibre? Jo me'n recordo dels que he llegit, però, o sigui, si me fas fer una llista dels que he llegit últimament, igualment deixo algun. O sigui, jo m'he llegit un llibre O sigui, però jo quan el sencer veig i sé... després a l'acabar-me-lo he recordat que ja me l'havia llegit.
En I sèrio? durant tot el procés del llibre no recordava. Això t'ho has de fer mirar, Ja. Pues mon pare llis moltíssim i sempre llis novel·la històrica, que com sabeu, tots són iguals al final, molt Sí. pareguts. Pues ell agafa, obre el llibre, llis la primera línia i diu, ja me l'he llegit. T'ho juro. Però espera, que no ho compres. Però la primera que se l'ha línia- llegit o no se l'ha llegit? Sí. Són els Se l'ha agraïments llegit, o alguna cosa, ja però està. que ho Recorda el recorda molt bé. És el mateix que en les pel·lícules. Comença una pel·lícula, veu la primera escena i diu, ja l'he vist. I... Això sí, sí. Però bueno, si són pel·lícules conegudes sí, però si són pel·lícules de... jo què sé. Té retentiu, a l'home. Sí. Cosa que jo no. No, jo crec que també perquè plano tens, guai. tens xiquets xicotets Això, i no dorms i quan- no dormir és fatal per a la memòria. Quan tens Car- xiques menudets tens forats al cervell durant un temps llarg. I antes de tindre-los estava la droga, que feia lo mateix. Exacte. Claro. Vull dir, jo és que he empalmat una cosa en l'altra. Mai és bon moment. No. Pues llavors ja no te puc dir si tornarà la cosa, La meva eh? retenció, no. No tinc molt d'esto. Tenies un joc, Eina? Tinc un joc. Vinga, Vinga, va, espera, que tinc així un document de No pares de gravar. de Word. No mires, eh? no miro. Vinga, això és un concurs que va del següent. Has d'endevinar el nom que jo diga, és un nom de dona, com seguint en esta idea de bategem en nom de dona coses que als homes es pareixen batejables amb nom de dona. Si és un naufragi, el nom d'un naufragi o el nom d'un huracà. Ai, mare meva. D'acord? Vale, vinga. Vinga, vaig, eh? Però són reals, vull dir... Sí, real, o sigui, si realment és el nom d'un huracà o el nom d'un naufragi. Vinga. A veure, va. Ui, ui, ui. Mercedes. Huracà. Vinga, que participi el públic. Què creieu, també. què creieu? Que ja Va, tenim així un espera, va, inalàmbric. tio. Sí. Vinga, així anem com ho dia el públic i fem... Sí. Magda diu que... Espera, senta't, que si no, no hi se sent plano. Així no puc estar? Sí. Ah, Sí. Magda diu que Mercedes és... Huracà. L'huracà Mercedes. Què penseu per ahir pel públic? Huracà o naufragi famós? Qui vol concursar? A veure. Esta que se riu. És que no pot mirar a càmera rient. Tindrem premi, Tindrem premi. Laura, de Cosentaina. Això no s'està gravant. Què passa en aquest micro? Està encès o no està encès? Sí. Ah, doncs. Posa el número. Que parle fort. Sí que entra, sí que Vale, entra. guai. Sí. S'ha de dir? Va. Pots inventar. Jo no ho sé. 88. Molt bé, jove. Per dir-ne un, no? Ha sonat a, mira, 88. Com que- 88 és Adolf Hitler. Sí, sí. Jo crec que al revés, vinga. Naufragi. Naufragi, d'acord. Algú vol desempatar? Jo que ho estic llegint. No. Jo diria que huracà. Naufragi. Mercedes, 1804, fragata espanyola enfonsada per la Marina Britànica. El seu carregament de monedes va ser objecte d'un llarg litigi internacional amb una empresa privada de cacera de tresors. O sigui, naufragi. Hem dit naufragi, no? Sí. Vinga, el següent. Vale, punt per a Laura. Vinga! Vinga, va. Raül, pensa que guanyen, que tu... Sí, sí, No, jo ara home. dono un premi. Perquè n'hi ha per damunt la taula. Una samarreta. Què us pareix? Una samarreta de premi està molt bé, no? Sí, vinga. A veure, Camil. Camil, què serà? El naufragi Camil o l'huracà Camil? És que també té nom de barco. Jo, huracà. Huracà Camil? No al mig miraron el mòbil, eh? Huracà. Huracà Camil? Jo diria que huracà també. Ui! Doncs és huracà. Bien. Premi col·lectiu! 1969, categoria 5, i del 12 d'agost del 69. I va estar pel Carib, quasi tots van pel Carib, els huracans. Qui guanye pot furtar el llibre del naufragi en la repartidora. ¿Vale? Mos fem més locos aquí. I li regalem el de Juan del Val. Així no tenen el de Juan del Val, així en la repartidora no està. Victòria. Huracà o vaixell enfonsat? Famós. Vaixell enfonsat. Vaixell enfonsat. Vinga, al ritme. Naufragi, va. Naufragi. Naufragi. 3 naufragis. Vinga, doncs sí, és un naufragi. Bé.
És HMS Victòria, 1893, vaixell de guerra britànic enfonsat després d'una col·lisió durant maniobres militars. És un cas paradigmàtic de jerarquia, obediència i error tàctic en estructures militars. Això és de ChatGPT ja. Sí, ja. Per tant, és probable que no siga veritat. Feia una olor a ChatGPT, vamos. A veure, va. Dòria, huracà o vaixell enfonsat? Huracà Dòria o Ui, naufragi però així ja el Dòria? saben, Naufragi. Naufragi? Jo crec que sí, perquè els huracans normalment no els posen uns noms més normals. Dòria és raro. Dòria, com Dorita, segur que tens Dorites en la Jana. Dorita, no tens cap? Dora? Dora sí. Dora, Dòria, Dorita, Doritos. Jo dic naufragi. Naufragi? Vinga, pues huracà. Huracà? Huracà, jo crec que huracà. Naufragi! Era raro per huracà. Este és 1956, és un nom d'home, però és Andrea Doria, en realitat. És que tenia que haver dit Andrea, m'he equivocat, tenia mal subratllat. Ah, per això. Hòstia, que tonta, tio. El seu Volies que enfonsament- fallaren i ho has fet aposta. No, perquè estic sema, jo tinc el cap fatal. Dels porros que me vaig fumar quan tenia 16 anys encara estic en el cap malament. I vinga, va, l'últim. Sandy. Huracà. Bon postre en el McDonald's, I lo que beuen les abueles de cervesa i mezcladeta en la llimonada, la Sandy. Huracà. Huracà. Però digueu lo mateix sempre, És que xiques. este és recent, no? És que este resenit, segur que al periodista 2, tu també és periodista, no? Sí, també li sona perquè... Sergi fa cara de que sí. 2012. Sí, 2012 també per Jamaica i Cuba i cicló posttropical, bla, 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 bla. Bueno, això era la meva... Correcte. No sabem qui ha guanyat. Després negociarem el premi. Raúl, tenies un altre, no? Ah, sí, bueno, és que fa una vegada que també vam entrevistar, aquí era, allí a Irene Klein, Sí. que vaig fer Irene la Klein Fariza. secció... Sí, El mític reel de Pues anem a de fer trans. l'altra volta, he pensat de fer l'altra volta, sí. Es diu... és un joc per a tu, d'acord? Has d'encertar i el joc es diu Col·lectiu LGTB o empresa de camions. Val? Què vols, repetir el viral? Però en altres, sí. Clar. Jo No, dic... espera, vos posen antecedents. Este reel... Que li fas spoiler després. No, que este reel és el major èxit de la vida de Raúl Diego. Va Ha ser- tingut 1.400.000 reproduccions i vol repetir el I la cabró. majoria han sigut en Xile, de fet, no sé si Exacte, això... sí. Perquè havia una empresa de camions que estava allí en Xile i tot el món em comentava en Xile tenemos... Pregunta por este, Jo pregunta en por Xile este. no puc eixir al carrer ara mateixa. O sigui, Claro. una cosa, la gent tirant-se damunt, s'ha d'anar en gorra, saps? Com... Sí, perquè t'has tintat el monyo. Ah, ja, Igual és ara ja no veritat, te igual ara no em reconeixen. reconeixen. Bueno. Però bueno, col·lectiu LGTB o empresa de camions. Es comencem amb el primer. El primer és transex. I sí que el feres. Que això no el vaig fer. Ah, vale. Són tots nous. Ah, este és el de Xile. Empresa de camions. Correcte! Transex, correcte. Aplaudim. Vale. Transcogam. Col·lectiu. Col·lectiu LGTB, correcte. Oh! Ojo, Magda Simó, experta en periodisme cultural i periodisme de I en camions. empreses de camions. Libertrans. Empresa de camions. No, col·lectiu LGTB. Oh! Ser trans. De camions. Correcte, correcte. Podria Podria ser ser un programa de la SER Sí, sí. presentat per Carmen Calvo. Sí, sí. Trans Europe. Camions, també. Camions, correcte. Oh, Red Lactrans. Eixa col·lectiu. Col·lectiu LGTB, joder. hòstia, Magda, Només una més. Joder, Estàs tio. molt en el Vale, tema. pues només en tinc una més. Esta és l'última. En esta ja t'endús camisetes. Vale, vinga. Trans Family. Podria De- ser com de- perquè la gent trans també com accedir Camions, als camions. nuclis tal. O unes- Camions. Camions. O una sitcom de Netflix, també. També podria ser Trans Family. Pues mira, tinc una història sobre això. Vinga, Oh, vinga. oh, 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 oh. Tenim una amiga
Amanda Jo, Sí? que és valenciana però viu a Barcelona i té una anècdota que és És que de baixava... Mazafón? No, Vale. baixava en el cotxe en els seus fills i anaven per autopista tal, i el fill li pregunta «Mama, què vol dir trans?» I ella li comença, pues bueno, les Hòstia, persones és trans, un lío, tio, és un lío, les persones no? trans, tal, no sé quant, no sé menys, que no se senten identificades en el gènere, tal. Que pesades les mares progres. I de repente diu, no, és que ho posava a un camió. Vosaltres a pegar la xapa ahí de... Després normal que és que tots els xiquets de pulsereta d'Espanya, perquè tant Per la contra, sí, sí. Claro, i són rebotats. Bueno, pues sí, Transfamily era una empresa de camions, així que correcte, joder, te les saps totes, Un Vas molt per 90%. carretera. 90% d'encert, no? Sí, Sí, només només ha fallat una, o sigui que, joder, superbé del Libertad. Pues vull una samarreta. Una samarreta, molt bé, molt bé, samarreta molt bé, per a- molt bé. Ja se l'havia guanyat, però... Sí. Vale, sí, 2, no. Bueno, tenim tantes. Una de esas Qui vulgui comprar samarretes tenim, Ara Són oversize modernetes. Sí, són oversize, que tenen la màniga així ampla, està xulo. He dit lo mateix. És moderneta. Són oversize, sí, he dit Modernetes lo com que el acaba de moño de dir. Raúl. Què? Modernetes com el teu moño. Bueno, mira, ja està bé, no? Ja està bé. Ho estic passant malament, saps? Vale, Magda Simó, obviem que està el teu fill. Quin ha sigut el teu major delicte? Ui, Andreu, tapa les orelles. No, en realitat no... Soc una persona molt major, molt sosa, no tinc delictes. No, mai... Va. Sempre respecte a la deontologia periodística. És que he treballat poc sempre he Jo estat també he més a la treballat part poc. de Comunicació comunicació. d'empresa. En periodisme. Sí. Hauràs treballat en una empresa de camions, de transports, per això te saps tot això de Raúl? Pot ser, pot ser. No En volia dir, però comunicació? això és el meu Sí. major. Eres trans? No, mai. Has treballat en això que s'hi diu el Mosca. És que mola que xulíssima, en la flipes. maneta, sí. Sí, la maneta vull ahí. dir el Mosca. Sí, Té és com un un logo rotllo també xulíssim. vintage, no? El logo... Alegrar les Qui va fer aquest carreteres. logo? Qui va fer aquesta imatge No ho sé, corporativa? però Això ho hauríeu de alegrar les preguntar, carreteres. podríeu convidar-lo. Però jo no Sí. conec això, ho sabeu tots. El I és Mosca. que vaig El molt Mosca. per carretera el veig sempre. És molt bonico, és que és com bon disseny, un disseny Sí. xulo. Sí. Com així com de cartellística soviètica, Sí, del rotllo eixe. però és com que porta un paquet superxicotet, un braç així molt forçut i te dona com tota la idea del transport Este segur. podcast està patrocinat per el Mosca. Col·lectiu guai, trans. Patrocinador Sí, així. Un patrocinador d'un camió. Per cert, estem buscant patrocinador, Sergi. Passamos alguno del diari. Vinga, va. Sí, feu de tot, hi ha uns podcasts que porteu allà a Aurora Mora i tot. Nosaltres també, no? Però de veritat cap delicte, furtar algo així na Furtar tonto? mai res, mai. Un supermercat... Mai. I de fet, quan érem xicotetes recordo que algunes amigues pues, tenien com la gràcia no? d'entrar alguna cosa i agafar alguna... Mai, Bueno, Però Mai, allí, mai. allí en la Xana, ni una de xutxera. t'has- 0 als 18, No t'has algo has fumat fet. ni un porro? Segur que en festes de la Fumar Jana un porro sí, t'hauràs estat drogat. però això i no és tot. delicte, no? Això és delicte? No. no. Cocaïna? Tampoc és delicte, no? No. No dic que ho hagi espera't. fet, no dic A que ho veure, hagi fet. dic la que és marihuana delicte. d'autoconsum claro. no és Una delicte, traca mà però armada, la no, no, cocaïna no és d'autoconsum Vendre-la, no és delicte, sí. tampoc. Vendre-la sí, però no vendre mai això. La cocaïna tampoc? Vendre cocaïna sí que és delicte. No, dic con... Consumir-la... consumirla no. També n'hi ha crec, no? Bueno, tenim autoconsum. ahí- Te pots plantar unes plantes de coca en ta casa i si no tens menys de 2 està bé com en la No, marihuana? no, això no ho pots tindre, no. Jo crec que no és igual la marihuana. Home, la planta, Con fines decorativos, sí. la planta de la cocaïna és l'opi, no? De la cocaïna? És l'opi, no? No, la coca, la fulla de coca. I no és de la família de l'opi, sí, no? Ni puta idea, perquè de botànica... De botànica. No És tenim el- algú. Trau-te una carrera de botànica. A partir dels 40. Exacte. Però has escrit alguna vegada havent fumat o havent drogat d'alguna manera i t'has trobat en un... Perquè això passa a vegades com a gent que és artista o tal, que de sobte dius, hòstia, és que drogat sóc millor, o em fluixen millor les idees i és perillós perquè fins a algun punt... Hasta que Bé, el bueno, llitges. molts artistes han caigut en això i han acabat malament. Claro, claro. Jo a mi no m'ha passat... És que no, tinc No. una vida molt trista, no? No, però... Vaja. Ai, bueno, Por tu a família. veure, tornant al teu llibre, m'ha sobtat també en la narració com que el punt de vista de... A veure, a mi més, que, com, més per morbet i tal, la història d'aquesta infidelitat i tot això, com que l'altra era més... com anècdotes més soltes, no? Però això, com que m'agradava com retrataves a la protagonista perquè era com un punt de vista molt des de fora, no? No arribes a saber què sent molt bé. Jo me trobo com que l'estic observant, un poc d'espia, però que no acabe d'estar ahí dins com...
no sé molt bé el seu patiment de què va. I això de gastar els fills com a ai, que a gustet estic, no? Com que va quan està estressada i els abraça un poquet. A una, només té una. Ah, és només una, però... No, vos he llegit el llibre. Aquesta sensació com de, ai, així estic que no a queda molt clar. xiquet. No queda clar. Que jo tinc TDAH i... A veure, hi ha una història central, que és la que tu dius de la infidelitat, i després ella, durant la seva fugida, recorda històries que són les xicotetes escenes d'altres dones que han fugit abans que ella. Diguem que això és el plantejament de la novel·la. I està narrada des d'un punt de vista d'una narradora o narrador omniscient, però que ho veu des de fora, i era una mica la intenció també, no? Sí, això m'ha sobtat també perquè és com que... I com que no té a nom... vegades estàs com ahí en tot el patiment de dins i s'angoixa, no ho veus així, és com, i ara què fa? I ara per on va? I ara per què tal? És que, clar, com no és una fugida planejada, sinó que és més bé com un impuls, que li agafa un dia la bola i se'n va, i clar, això té unes potes molt curtes, no? Això té un recorregut curt. Per això la fugida, el temps de la narració és curt, són 2 dies. I sí, volia una mica la perspectiva externa i que la protagonista no tinguera un nom o no fos molt reconeixible, perquè si tu veus, tu estàs llegint un llibre i té un nom i tal, tu ja t'imagines a una persona externa a tu. En canvi, si no té nom i no està molt definida, pot ser qualsevol. Pot ser una veïna teua, una persona que coneixes o pot ser inclús tu mateixa. Me l'he llegit i m'estic donant compte ara que no té nom. Claro. Però no té nom ningú? Sí, tenen nom les dones de les històries menudes. Però el temps real de la història ningú no? No. Que guai. Ni la filla, ni pues escriu bé, esta xica. Pareixia que ho havia fet com de casualitat, no? I estava tot pensat, Estava tot pensat. Imagina't. Creus que ChatGPT podria escriure-ho millor en algun moment? Segur. Sí. Te dona por? Por no, perquè me dona igual, però no sé, penso que ha arribat a uns punts i encara no estem ni al començament, que ja moltes vegades ens sorprèn de coses que dius, ostres, jo això tardaria en fer-ho. Estic parlant de coses, a lo millor d'informes o anàlisis de coses que dius, si ho he de pensar, igual estic 2 hores i això en 0, ho ha tret. Clar. Jo de vegades vaig provant, li demano que escriga monòlegs per veure quan m'he de preocupar i, hòstia, va avançant ràpid, Home, és que com més ho proves, més avança. Claro, de primeres vegades. Això a mi me posa negra perquè tinc coneguts amics, gent propera, que ho gasta per tot. I dius, no? O inclús per consultar-li coses, i dius, hòstia, és que no... Los doctorados de Aina. Són tots anteriors. Vale. Com no mos ha de fer por si ho estem alimentant constantment? O sigui, és que això és terrorífic. Jo és que li vaig dir, fes-me acudits d'això, i cada vegada es fa millor i dic, hòstia... A mi, el més realista que fa per assemblar-se una persona, crec que és que sempre et dona la raó. Que sempre vols acabar dient-te que... Això no és molest, una mica? Bueno, però és una miqueta que socialment tendim una miqueta a evitar el conflicte, tot això, crec que això ho ha apropiat i moltes vegades diu mentires per la mesura en què t'està donant la raó. I no entenc el crèdit absolut que se li dona. Que la gent s'ho creu, o sigui, el que te diu com si fos veritat, i dius, home, documenta't una mica més, mira algun lloc. Però bueno, això en ChatGPT i en tots els llocs, que els arriba un missatge per WhatsApp i ja... Però en internet saps la font, és a dir, entre cometes. També en un missatge per WhatsApp saps que és un missatge per WhatsApp. Si tu ChatGPT no saps molt bé d'on ve. Si ho veus en una web, dius, bueno, esta web pufiam més o menys per les vibes que et dona la web, però ChatGPT ho agafa i ho agafa d'un costat i d'un altre i no saps quina part és veritat i és mentira, saps? És lo fotut. Sí que ho diu un poquet. A veure, a mi el que me fa por és que per ara sí que tu li preguntes, recomana'm, per exemple, ara que jo me'n vaig també als Estats Units, recomana'm assegurances mèdiques, tal, i per ara crec que no està patrocinat com perquè me doni una assegurança mèdica concreta. No, fa com una valoració. Però el que me fa por és que jo confie en aquest sentit perquè sé que més o menys ara ho fa així i el dia que ho canvien i que estiga patrocinat, a mi ahí ja... Que arribarà. Te la colaran. Ese dia me la colaran, però fina, fina. Arribarà totalment, això. O el dia que agarren i jo haig introduït ahí dades personals que no hauria d'haver introduït, perquè el document vinga, trau-me un tal, i de sobte això se revele, mare meu, a mi me tiren de la universitat, ja us ho dic. Si no t'han tirat per el podcast. Sí, o la gent que ho gasta com a psicòleg. Dius, estàs contant ahí la teva vida. En general, dins del sistema, tota la informació que rebem, em passava, per exemple, amb l'aigua, que estàvem mirant si l'aigua del grifo quins minerals portava, no sé què. No se diu grifo, se diu grífols.
de l'aixeta. Aixeta. Quins minerals portava i no sé què, i tota la informació que trobàvem per internet era d'empreses que més o menys volien vendre't com un filtro, aguas de no sé València. què, i és com, hòstia, no puc fiar-me de res, perquè tota la informació que rep té un interès darrere, de que jo faci això, o que compres aigua, o que no sé què, i és com, d'on rep la informació si tot ve d'un això... Pues del diario.es. Home, és que tindre les coses gratis implica això. Tindre les coses gratis implica que se monetitzen d'una altra manera. El Tu abans producte te eres tu. compraves l'enciclopèdia Larousse, que hi havia persones treballant allí i no cobraven per l'ús, cobraven per haver-la fet. I ahir hi havia un coneixement contrastat, diguem. Tot això ens ha evolucionat i ara tu tens tot gratis, però gratis no és. Al final el producte eres tu. I ara ja per a tancar, una pregunta del següent convidat a esta convidada. I Vale. Me fio de Sergi perquè és periodista. Estaves despistat, no estaves... A veure, periodista. És una que et despertes va. una miqueta, que t'hem vist que estaves adormit ahir. De periodista a periodista. Després a Magda li demanarem Espera que que escriga no. un relat sobre tu. Vinga. Crec que estan Bueno, fets. contamos en quina novel·la estàs preparant ara. Ai, això ho puc contar? Ja, ja tenia que vindre un periodista a fer la pregunta que toca. Veus, avançar-se Un al futur. aplaudiment, un aplaudiment. Me paguen per això, me paguen per això. Buscant l'exclusiva, pues ho publiquem sí, nosaltres. ells ja al futur, ja. Bueno, jo sempre estic escrivint, el que passa que fins que no vaig acabar i treure esta no sabia que podia acabar-ne una. Entonces ara que ja ho sé, pues ara ja vaig més en idea de lo que vaig a fer. No vaig tan a cegues. Estic escrivint una altra cosa que no té res que veure en això i ja està. Poca exclusiva, Magda. És que és molt pronte, és molt pronte. Bueno, vols Però, espera, ficció, no ficció? Ficció. Novel·la, relats curts... Novel·la. Ja està, no preguntem res més. Maria Beneito o Mairen Beneito? Jo, Maria. Maria, no, fora. Bueno, pues, vols cantar algo? Hòstia, això no. No. Tampoc Mai tenim ningú ja... vol, mai ningú vol. Marge, no? És que cantar i ballar són les úniques coses que no faig, jo crec. Vols fer burpees? Això podria, però no vaig a fer-ne. Però no vas a fer. Tinc encara N'hi ha alguna que fer cosa que vulguis fer? Anem a fer Ximo Rovira, Claro. Barbies? Barbies anem a fer Ximo Rovira i Josep Piera va ballar el twist. Sí. Vols ballar un twist? No, Tens algun talent ocult? no. Que digues, sé fer, jo què sé, moure les orelles, o jo sé moure les No, orelles. Jo. no. No. No, tinc talents ocults, no? Pues, Tots els mostres. Crec que tots està els- volent-se'n anar ja, esta ja. No, fora. Espera, anem a acabar en la bajona. Va, la bajona, va. En vez de anar, anem a acabar en baix. A És veure, que tu no saps. no se pot si ser tu no tan saps. Tu sempre entusiasta. estàs... Anem a acabar en la bajona, anem a Si acabar tu- llegint-nos un llibre. En aquells temps... Entonces, molaria que fora entonces. Entonces, jo dic entonces. Tanquem llegint l'últim paràgraf del llibre. Així no fem un spoiler a tot el món. Podem posar rever? És un simulacre. Podem posar rever? Posa. És un... Hola? No podem posar rever? Pues La vas fent jo, la vas fent jo. És un Ese, simulacre. simulacre, crec. Li havia preguntat ella el dia ella, que el seu amor havia esclatat i s'havia desintegrat en 1000 partícules de vidre en aquell piset del centre. És com l'idiotitzador, estic jo ja. Piset del centre, ojo, 10.000 Piset del pavos, centre. lloguer. No, és un naufragi. I... Havia respost ell. Ell. Fins així tus Madelux, 30 algo, Magda Simó! La chana!